veres labors. Doncs jo passaria un bloc, no sé què li deia. Publicar, no? És qüestió de mans. Quan el tema, per exemple, ja se va ficar el foc, Acabant la porto aquí, que m'has d'ensenyar. la de l'era preparada i tot. I a la classe, que no te preocupes, ho vas fer cada divendres l'estona que estiguis aquí, I no te balles. quan arriba la... Pots fer l'hort. Si no s'aprís, i creiem, si vols que el nou, doncs fer la si vols anònim, Què et dona? No, aigua no, perquè el brou és el que menys costa. de l'espai per un article i posar una foto i no sé què. Podries, però t'ha de donar un permís. Hicimos un mal pensamiento de comprar un se ve algo bravo. Si quieres hacer tu primer artículo, és fàcil. Doncs avui hem començat per crear el títol del blog, l'adreça del blog i donar-se d'alta. Pensem que, no sé, sempre pots trobar un tema interessant que vols donar a conèixer a la resta, sigui de cuina, sigui de manualitats, sigui de viatge, que vols compartir amb la resta de gent. De tot una mica. He posat en general, posaré les meves labors que faig i de tot una mica en general. Ja en tenia un, però ara ne fem un altre perquè fem un altre sistema. L'únic que la gent se'ls miren però no hi posen comentaris. I això llavors te decepciona, no escrius durant un temps i llavors tornes a posar.